Passarem ara a altres tipus d'altres expressions, altres perífrasis, també correctes en valencià. Comencem per una de la qual acabem de parlar, que és l'expressió deure. Deure també pot tindre sentit de probabilitat. Per això nosaltres entenem que és conflictiu el seu ús i nosaltres preferim, és una preferència personal, utilitzar altre tipus de fórmula, perquè deure, per exemple, en un cas com ara estic mirant la llum que hi ha, la claror del dia, i dic, deuen ser les 12 del matí. Probablement són les 12 del matí a partir dels indicis que tinc, que és la claror. Aleshores, clar, si deu ser el seu germà, pot tindre dos significats, una obligació moral, que en aquest cas no tindria sentit, o una probabilitat, és una expressió que nosaltres entenem que genera dubtes. Una altra expressió correcta és l'expressió vindre a amb sentit aproximatiu. Per exemple, les paraules xiquet i infant venen a significar el mateix. És un sentit aproximatiu, vull dir, hi ha algun matís de significat. Jo no diria mai la paraula infant, però xiquet, infantil. Venen a tindre un significat semblant. També reconeix l'expressió, la perífrasi amb vindre, la perífrasi amb sentit de justificació, diu l'Acadèmia, en el sentit següent. Per exemple, que ho vinc a dir per tal cosa, és una expressió que utilitzem per a justificar-nos per alguna cosa, per a explicar alguna cosa. Dic, mira, te ho venia a dir per tal. Normalment la utilitzem en present o en passat. No, clar, si hem de justificar-nos, ahir es veu el matís de justificació, no la utilitzaríem en futur. Te ho vindré a dir, no, primer fem el fet i després ens justifiquem. Ara passem a un altre cas, que és el cas d'anar a. Aquesta expressió és conflictiva. És una expressió molt present a altres llengües properes, com per exemple el castellà, que evidentment és una llengua molt respectable i molt bonica, ha donat autors a la nostra literatura de la vàlua de Shakespeare o Camões, i per tant cal respectar-la. Però aquesta expressió, vamos a trabajar, en valencià té un encaix complicat. És complicat d'adaptar, una adaptació. En valencià té una traducció no tan senzilla. Anar a en valencià no té sentit de futur. Sí que té sentit, pot tindre sentit d'imminència, però en qualsevol cas és preferible utilitzar altres expressions. Per exemple, si diem anem a veure, és evitable, podem utilitzar l'expressió a veure. No recordo qui em va dir que era incorrecta, però apareix a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Altra expressió que podem utilitzar per substituir el anem a és el futur. Anem a treballar el tema del pronom. No? Treballarem avui el tema del pronom. O, si ja vos dic el sentit d'imminència, estem a punt de començar la unitat, en lloc de anem a començar la unitat. Ja vos dic, en aquest sentit d'imminència, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua utilitza l'expressió s'usa poc. En tot cas, per a expressions, això ja ho
recull en ric valor. En tot cas, per a expressions d'accions que no s'apleguen, no s'arriben a realitzar. Anava a dir-te-ho, però no he aplegat. Anava a repartir uns fulls, però veig que ja els vaig repartir el dia passat. Bé, ja acabem. Per tant, anar a és preferible evitar-ho, llevat del cas que estiguem parlant d'expressions en les quals hi ha un desplaçament físic. Vull dir, vaig a donar classe a Manises i agafo el cotxe i vaig, em desplace. Per acabar, parlaré de dues expressions que són incorrectes, les expressions amb gerundi, vindre i emportar. Exemple, mira, t'ho vinc dient tota l'estona. Incorrecte. Porta treballant en eixa fàbrica 2 anys. Incorrecte. I què diem? Doncs, te ho estic dient, correcte, o està treballant en eixa fàbrica, o treballa en eixa fàbrica fa més de no sé quant de temps. Bé. Aleshores, tot això és el que havíem de dir de les perífrasis. Recordeu, des del punt de vista formal, al carrer feu el que vulgueu, nosaltres aportem les nostres explicacions, espero que us hagi agradat, recordeu, doneu-li el like si vos ha agradat, feu-vos subscriptors, comenteu si teniu alguna cosa, encara que ja vos vaig dir que he posat el filtre dels comentaris per evitar la gent que no té una altra faena que insultar, que hi ha alguns. Molts de vosaltres m'agraïu la faena, però hi ha alguns altres que dediquen a ficar filtre de comentaris. I moltes gràcies per tot. Fins el proper vídeo. Opre Roma. Adeu.